Dia 6. La fecomagnetoteràpia. Saps la típica broma que comença entre col·legues i a poc es va fent gran i se'n va una mica de les mans? Doncs això és més o menys el que els va passar a Fernando Cervera i Mariano Collantes. El 2008 aquests dos amics estudiants de ciències biològiques van decidir fer un experiment social i crear una pseudoteràpia, el fecomagnetisme. Deia la teoria que amb l'ús d'excrements i imants es podia curar qualsevol malaltia. La teràpia va escalar tant que els dos amics van arribar a participar en fires del sector i van tenir ofertes per vendre la femta fora d'Espanya. La història està relatada en el llibre El arte de vender mierda. La conclusió que en van treure és que qualsevol es pot inventar una teràpia falsa i que no importa quan estúpida creguis que és una cura, sempre hi haurà algú disposat a comprar-la.